L'Ajuntament de Sant Josep no començarà les inspeccions per separar pluvials i fecals a la zona de Set Salines fins al mes de gener. Aquesta setmana s'ha produït un nou vessament a les terres de cultiu del Parc Natural. El govern en culpa el consistori perquè els pluvials i fecals no estan separats. L'Ajuntament reconeix que el problema no tindrà una solució ràpida. Mentrestant, estudia pujar un metre més als pous perquè no hi hagi vessaments i assegura que es fa la conservació de les clavegueres cada dia, però també demana al govern que faci més potents els bombaments de la depuradora. La veritat que normalment funciona bé, que aquests vessaments passen una vegada, dos màxim a l'any, que enguany ha passat tres, que és la veritat, tampoc ens hem d'enganyar, però no tenim una varita màgica per poder arreglar-ho. Tenim una xarxa de clavegueram antiga, tenim una depuradora que està en superfície, no està com altres, que té torrents als costats, i passa, i bueno, farem tot el possible perquè no torni a passar.